Jo votaré la coalició d'Iniciativa Catalunya i els Verds i Esquerra Unida i Alternativa perquè lluiten per un habitatge accesible i digne per joves. El día 27 de mayo votaré a Iniciativa per Catalunya Esquerra porque es una coalición preocupada por el tema de la salud pública, más allá de lo que pueden preocuparse otros partidos, porque entiende que en la salud hay que preocuparse de la población y también de los profesionales. Voto Iniciativa Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa perquè hem dut a terme una renovació que crec necessària i positiva pel futur, amb persones preparades i que sento properes i que escolten les propostes dels joves. Soc Ramon Ferran, vaig ser regidor de Cultura en el primer Ajuntament Democràtic com a independent pel PSUC. En aquell temps vam utilitzar la filosofia d'estar a prop del ciutadà i dels seus problemes. Iniciativa Els Verds continua seguint amb la mateixa filosofia i, a més, renovant la joventut. Voteu-la perquè us trobareu còmodes. Vull donar el meu vot i la meva confiança als homes i dones d'Iniciativa Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa perquè pensen en totes les persones i perquè m'han donat l'oportunitat d'aportar les meves idees i treball per la supressió de barreres que encara continuen a la ciutat de Reus. Votaré Iniciativa perquè els tinc confiança, per ser un partit d'esquerres, ecologista, honrats i treballadors. Jo em moc en el món de l'educació i la veritat és que les propostes d'iniciativa em semblen més adients per tot allò que jo penso. Jo crec que l'educació no és només cosa de la família i de les escoles, sinó és tota la ciutat, tota la ciutadania que ha de participar. I pel que jo veig, Iniciativa és qui s'acosta a aquesta idea que jo tinc molt present. Dono el meu suport a l'Ernest París perquè, com a treballadora de l'Ajuntament de Reus i delegada del personal, m'ha demostrat que és l'únic que s'ha molestat en reunir-se amb nosaltres i que es preocupa per fer una bona política tant a dintre com a fora. Perquè és jove, perquè té projecte, perquè aporta aire fresc, porque encisa, porque captiva. Yo doy un soporte a Ernest París. Porque más allá de las promesas electorales, esta coalición siempre ha estado al lado de los trabajadores y trabajadoras, porque pensamos que es imprescindible que se tenga en cuenta y se escuche la voz de la clase obrera en este ayuntamiento, porque soy una mujer trabajadora de izquierdas y alternativa. En estas elecciones municipales votaré Iniciativa Verds, Esquerra Unida y Alternativa. Votaré l'Ernest París perquè és la garantia de la renovació d'idees i de generació que tanta falta fa a l'Ajuntament de Reus. Voto Iniciativa Verds i Esquerra Alternativa perquè és l'únic partit que m'ha convençut i que m'hi trobo molt a gust i que realment hi ha una empenta molt forta de gent jove, renovada i gent amb ganes de treballar de debò que m'han convençut completament. A més, és que ho estic convençuda. Jo penso que la diversitat cultural ens fa més rics i jo votaré a Iniciativa Verds Esquerra Unida perquè penso que fan una política on tenen en compte totes les manifestacions culturals de la nostra ciutat. Ara soc d'Iniciativa perquè és la successora del PSUC. Es pot dir que és un partit en defensa de l'obrer, dels obrers. I sobretot el que més m'agrada és la lluita que estan mantenint contra l'esclavitud capitalista. És l'única coalició que promete feminitzar la ciutat i defensar els drets de les dones. Per això votaré Iniciativa Verds i Esquerra Unida. Jo votaré Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa perquè considero que és la coalició que millor defensa els drets de gais, lesbianes i transexuals. Jo, el proper dia 27, penso votar la coalició Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, perquè potser és el que em dona més confiança de tots per la seva renovació que ha hagut des de dalt i que penso que han de fer i faran molt més per la gent gran, que jo soc del col·lectiu aquest.
Desde hace años he prestado mi apoyo a Iniciativa Catalunya Verds pensando en su modelo de ciudad, que es una ciudad verde y en la cual existe un respeto del medio ambiente. Reus desde hace mucho tiempo ha necesitado de esta apuesta, que es una apuesta muy positiva en cuanto al ciudadano, la ciudad i el respeto del medio ambiente. Jo votaré la coalició d'Iniciativa Esquerra Unida perquè penso que l'Ajuntament, el Daniel i jo, hem fet una bona feina, però els que ens venen al darrere encara la faran millor.